El màster el que vol és generar especialistes en diverses àrees de coneixement, com les ciències socials, les llengües i la literatura, matemàtiques i educació física, per dins les escoles perquè puguin engegar els processos d'innovació educativa. El màster és semipresencial, per tant, hi ha unes sessions presencials aquí a la universitat que sobretot tracten de discussió, de discutir casos, discutir diversos aspectes i concretar tot aquell treball que han fet els estudiants a casa. Estic cursant aquest màster perquè després d'haver acabat el grau en mestre d'educació primària m'interessava com innovar i sobretot en les ciències i vaig creure que aquest màster doncs, era el més indicat per formar-me i sobretot en la innovació. El que valoro és que és semipresencial, que per tant pots combinar si estàs treballant com a mestre o tens altres feines i per tant pots formar-te mentre estàs treballant.